Doncs mata-la. Ja m'han vist! Ja m'han descobert! Anem a dormir. Sí. A totes les cases n'hi ha de bèsties. Alguna cuca a la cuina, de tant en tant, formigues a la terrassa, algun mosquit, peixets de plata dins els llibres... Doncs recorda'm que compri Flit, que no em queda. Flit? No és el títol d'una obra de teatre. Sí. És el nom d'un insecticida que hi havia quan jo era petita. Bona nit. S'ha acabat el Flit, l'insecticida! Estem salvats! Visca la vida! Anem a dir-ho als altres! S'ha acabat el Quieta, el tens al nas! Oh, perdona! Mira, mira, mira,
I tu qui és? Tu no sé qui és. Vostè, papà! Papà! Que et fallis, idiota! No, papà. No! També! Tu no sé. Allò. De la poma? Por? Poma. Ma. Poma. Por? Ma. Aleshores ets un cuc. Tu cuc? Ets igual de cap i de cul. Cuc és cap i cua. Una C, una U i una C. Cap i cua. Tu, cap i cua. Tu, cuc. I com saps on tens el cap? Perquè tu parlo així com parlo. I si tu aquí tingués cul, tu faria... Escolta, si tu molesta, tu torno a la poma. Torno a la poma, eh? No, queda't! Ens divertirem! Tu queda't, Basti, tu queda't. Tu, cuc, aquesta paraula és ben curta. Cuc, i ja s'acaba. Vull dir que és ben curta. Tu, cuc, comença i ja s'acaba. Tu és ben poca cosa. I tu també sóc curt, i curt de cames i de braços. Cuc, i ja està dit. Tu té les ales tan petites que no en té. Tu no té closca i és tou. I si algú toca tu fa... Cuc! Soc ruc, soc tou i soc poruc i sempre m'arrossego. Soc un cuc. Soc tou i soc poruc i
sempre m'arrossego. Sóc un cuc. M'agradaria tenir ales de mosquit i fer la guerra als homes cada nit. Xuclar braços i galtes, picar un dit, tastar la sang, volar, sentir aquell crit del nen que està dormint sol al seu llit. Brunzir dins les orelles d'un marit i de la seva dona tastar un pit. Però sóc ruc, sóc tou i sóc poruc i sempre m'arrossego. Sóc un cuc. M'agradaria ser una mosca verda i estar acostumat a menjar merda. Esmorzar al vàter, dinar escombraries, berenar poquet amb 4 porqueries. O ser una cuca i viure en una esquerda. Sortir de nit, a caminar una mica i beure l'aigua quieta de la pica. Tastar restes dels plats, molles de pa, l'arròs que haurà quedat d'algun sopar. Per sobre el marbre, posar-me a passejar. Però sóc ruc, sóc tou i sóc poruc i sempre m'arrossego. Sóc un cuc. I si fos arna, viuria en un armari. Fosquet, calent voldria estar-hi i fer-me el cau dins un abric de llana. Anar menjant i mai més passar gana. I dins de la butxaca fer-me el cau. Sortir de casa meva per un trau. Però sóc ruc, sóc tou i sóc poruc. I sempre m'arrossego com un cuc. I sempre m'arrossego com un cuc. Bona nit. Qui ets? Què tal? No té pinta d'animal. Sóc ruc, sóc tou i sóc poruc i sempre m'arrossego. Sóc un cuc. No sembles pas gaire content. És que ser cuc és depriment. Nosaltres què? Som arnes. I ens queixem. I saps de què ens alimentem? De llana! La llana de catifes i d'abrics, de pantalons tronats i apedaçats, de vestits de senyors rics, de calçotets de llana rebregats i de bufandes de vells encostipats i de mitjons que fan pudor de peus. I no ens queixem de res, ja ho veus?
grega. Sí, sempre vaig tocant de peus a terra. És una cosa estranya. És divertit. Ja ho sé, sóc una mica malparit. La veritat, no sembles un insecte. Sóc una papallona, però en projecte. I les antenes té? I les ales de colors? Em sortiran de dos en dos. Es pensa que serà una papallona. I és un coc d'aquí de Barcelona. I a la festa què? Que puc anar-hi. Que vingui a la festa. Ai, per l'armari. És casa nostra, aquí t'ha ric d'Aliana. Allà està. Menja, si tens gana.
què et serveix saber tots aquests rius si mai no sortiràs del pis en piu? I tu? Et penses que arribaràs molt lluny? La terra per un cuc és com un punt. Seré una papallona i volaré feliç. Et penses que podràs deixar aquest pis? No. Has de pensar que fem aquesta festa per celebrar que s'ha acabat el flit. Això vol dir... Ser lliures una nit! Una nit i prou, això és el que et resta. Demà comprarem flit. I què hi vols fer? Nosaltres no podem viure al carrer. Doncs tu, Caldó, sortir d'aquí, no ho sé. Vull cantar, menjar, ballar, passar-ho bé. Cantar! Caram. Sí. Per què? No, si doncs res. Com vols que dormi si em despertes? M'ha semblat que em feies pessigolles. No. Doncs hi deu haver una formiga dins el llit. Ja la buscaré demà al matí. Un amico sincero non c'è, meglio un vino leggero, quello c'è, e sto in giro la sera a smaltire i miei guai e controllo se tu stai in casa o te ne vai. Complimenti perché senza te non ci sto nemmeno un'ora. Complimenti, lo so, ho bisogno di te anche stasera. Complimenti però, un regalo ce l'ho, si chiama amore. Complimenti perché ce l'ho fatta innamorarmi di te. Se un po' ti senti mia, non mandarmi via, non farmi naufragare in un mare di malinconia. Se mi guardo allo specchio, ci sei tu. Se mi fischia un orecchio, sempre tu. Nell'inferno di Dante io ti metterei, poi ti fermi a parlarmi un istante e un angelo sei. Complimenti perché senza te non ci sto. Què et passa? Truquen a la porta. A aquestes hores, qui vols que sigui? Ho has somiat. Sí, estava somiant amb formigues i mosques i arnes i peixets de plata. I què passava?
entraven a casa i feien una festa. Dins cada cosa. Un roc per mi. No voles, molestes! Marxa! No ets ningú! Mireu-lo! Que encara dius que ets un insecte! N'estic segur, perquè d'aquí una estona m'hauré ja convertit en papallona. Ets tou, ets ruc! Ets imperfecte! Tu no tens dret a viure en aquest pis! Ha! Per nosaltres també és l'última nit! Perquè demà ens atacaran en flit! Ai, deixeu-lo, pobre cuc. Pobre infeliç. El flit, la mort, l'insecticida. És com un gas letal que ens treu la vida. L'efecte és instantani. Caus així. Caus mort i no et fas cap ferida. Quedes ben sec. El flit és un verí. Ell és un cuc i no en té res d'insecte. Potser el ruixen en flit i no l'afecta. Jo crec que sí, perquè d'aquí una estona m'hauré ja convertit en papallona. Pobret, vol compartir la nostra sort. Si vols compartir res, serà la mort. Ja ho saps, cuquet. Les coses són així. Demà al matí ja no serem aquí. Aquells que dormen al seu pis es llevaran i ens mataran en flit. Pobre cuquet, només surt de la poma i se li acaba la vida. Quina broma. La poma? És trist, pobre cuquet. És com estar col·locat a la paret. La vida li ha durat només una hora. Abans d'entrar a la poma estava fora. Què diu? Ai, deixeu-lo parlar. Abans de venir aquí m'estava al camp. Ai, què és el cas? Nosaltres som de Un món de color verd per ser feliç. Que murti, pobre cuc, voleu callar? Vivia en una casa tota verda. A mi m'agrada més viure a la merda. Hi havia sol, És molt millor la llum d'una bombeta. el camp era ample, Ja visc en una escletxa ben estreta. el cel és blau, l'espai és infinit. Per un mosquit és molt millor patir. Calleu d'una vegada! Per què, si no ens agrada? Són diferents, el camp i el vostre pis. Ni hi ha cambres de bany, ni habitacions, i el sostre és molt més alt. I no tan llis, tan alt, que hi volen els avions. Aquí sempre és igual, de color gris. El cel, allí, és un taló de fons que molt sovint l'estripen llamps i trons. Hi ha dies que és ben blau i et sents feliç. Però em va passar que em vaig quedar clapat dins de la poma i algú la va collir i l'endemà la va vendre al mercat. I encara he tingut sort. No m'han menjat. Deixeu-me que ara us parli del país que m'ha fet més feliç i que he deixat perquè dins d'aquella poma em vaig quedar clapat.
d'interrompre el meu relat per una estona. Doncs sabeu què m'està passant? Que ja començo a transformar-me en papallona. Tu creus que el camp és un bon lloc per viure? M'agrada més un pis que l'aire lliure. Però aquí aquest pis serà la nostra tomba. Per nosaltres el pis és una bomba. Ui, què voleu fer? No hi sabem viure al camp. Aquí hi ha molt calar. Allí passarem fam. Canviem de pis, marxeu. Ai, caram! Què et passa que fas tan mala cara? Qui són tots aquests fills? Està aguillat. D'aquí ben poc s'haurà transfigurat. En què? En un bon embolic. Deu ser que és fredolic. I quina mala cara. Li passa pel que veig alguna cosa rara. I potser sí que el cuc d'aquí una estona començarà a volar com una papallona. Pobret, embolicat, malalt, de color groc. Potser es posa turbant, com el marró. Serà una papallona? No hi poso la mà al foc. Jo no voldria pas estar al seu lloc, que no veieu que vol estar tranquil. I per això s'embolica amb aquest fil? Mireu, el cel! Això és meravellós! Caram, semblava poca cosa, pobre cuc. Ja ara me n'adono que jo sóc molt més ruc. Semblava lleig i tou i fastigós. I ara va vestit amb ales de color. Adéu, cuquet! Adéu! Al final el pobre cuc serà feliç. I nosaltres morirem en aquest pis. Tot s'ha acabat. Prepara't per morir. Quan sentis... Respira bé el verí i així no patiràs. Ho faré així. Oh, perdoneu! No menjaré llibres, novel·les, ni papers, ni paperó. Oh, perdoneu! No ficaré ni plat, ni cuc, ni mas, ni cuixes, ni més nada. Si em perdoneu i no em mateu amb flip, us deixaré tranquil tota la nit. Oh, perdoneu! No menjaré ni llana, no menjaré ni ocell, no seré gana, no el mateu. Si m'interessa mai, sense res, prometo no tornar-hi. Oh, perdoneu! Mai més cauré la sopa, ni nedaré dins l'aigua d'una copa. Jo m'estaré quieteta a la paret i no us molestaré fent sorollet. I demaneu perdó! No us fa vergonya? Què menjaràs si no vols menjar ronya? I tu? Què menjaràs sense suclar? I tu? Faràs un règim de primat? No, Vols llibres vells, peixet? Doncs vine, que n'hi ha molts a casa la veïna. a casa la veïna? Ja s'està. És fàcil de saltar-hi. Falta ras! Hi ha culs de nens i galtes per xuclar? Hi ha caca? Hi ha paper? Hi ha drips dins dels armaris? Esclar que sí! Doncs hem d'anar-hi!
Ostres, ha vingut tard. Oi, i jo? Em dutxo jo primer. Doncs corre! Escolta! Què? Oi que hem quedat que tu compres insecticida i jo les entrades de l'obra de teatre, aquesta que es diu... Com es diu?